1939 fins al 2017. De fet, ha completat les 14 muntanyes del món que fan més de 8.000 metres d'alçada. I aquesta gesta s'explica en un documental produït per The Media Pro Studio en coproducció amb TV3. Aquest treball s'emetrà justament avui, al Sense Ficció, i per parlar-ne saludarem el seu protagonista, el Ferran Latorre. Bon dia, Ferran. Hola, molt bon dia. I també tenim aquí al plató el Manuel Huerga, codirector d'aquest treball, juntament amb el Juanma Arizmendi. Bon dia. Bon dia. Hem d'explicar d'entrada a Ferran que no pot ser aquí. Mira, això que parlàvem, el coronavirus que ho trastoca tot, perquè estàs fent un aïllament, no, justament? Sí, jo he sortit negatiu, però per contacte directe amb positiu, doncs, haig de complir amb el protocol d'estar confinat 10 dies. Però vaja, l'important és que estem bé, no? I tant, i tant. És que és l'important, perquè sí que vull dir que la meva mare va estar 100 dies a la UCI. Caram. A la de Seus, i d'aquí volia agrair doncs, el treball a la doctora Sílvia Blanco i a tota la gent de la UCI de Seus, perquè va estar molt al límit, és a dir, que, bueno, que repetir i reiterar doncs, el missatge de prudència, no? Ferran, dèiem, Ferran Latorre més enllà del 8.000. Això que el teu nom surti al documental ja imposa, no? Això neix d'una passió que tu has explicat unes quantes vegades. Ara ho coneixerem tots aquesta nit quan veiem el documental, però potser val la pena que l'expliquis, no? Perquè tu això ho tenies clar des de feia molt temps que ho volies fer. Sí, sí, això... Suposo que la passió per ser alpinista la vaig descobrir en un dels indrets més bonics del nostre país, el Parc Nacional d'Aigüestortes, i concretament quan vaig pujar a la Punta Alta, que és un dels cims més alts de la Vall d'Avui. I realment va ser allà, no? Va ser com un amor, no? A primera vista, amb aquest món, amb el món de l'alpinisme, que jo desconeixia perquè sí que feia excursions, feia excursionisme, i ja m'agradava una mica aquesta sensació de caminar i de començar un camí que és incert, que no saps com acabarà, i de tot l'esforç que representa doncs, dur-lo a terme. Però allà al cim de la Punta Alta, no? Suposo que vaig viure una mica tot el que representa l'alpinisme, i a més en una època important de la teva vida, no? Que és en plena adolescència, no? Una mica quan potser es generen les teves passions, les que viuràs més intensament al llarg de la teva vida. Bueno, un moment clau de la meva vida, no? Va coincidir tot això i la lectura d'un llibre, el Peter Haber, doncs diguéssim que es van produir tots els factors perquè es produís aquest amor, no? Amb el món de l'alpinisme i de l'aventura en general. Ferran, tu puges a les muntanyes, però és que, a més, ets responsable de moltes de les imatges, no? que veurem aquest vespre. És a dir, primer, tu sabies que això volies que quedés enregistrat, i segon, és una doble habilitat, la de fer el cim i, a més, gravar. Sí, la veritat és que quan havia treballat el programa Filo d'Impossible durant molts anys, durant 13 anys gairebé, doncs ja ho feia gairebé per instint. I tampoc ho feia amb una finalitat, allò pensant un dia fer un documental, però ho feia més aviat perquè volia que en quedés constància, també perquè també la raó per la qual ho filmava ha anat canviant, perquè jo he viscut l'evolució de les tecnologies d'una manera bestial, des de passar a filmar en cinema, pur i dur, a gravar amb un iPhone, pràcticament, no? El cim de l'Everest. Ah. Per tant, doncs, sí que canvies la manera de gravar i també la intenció de gravar. Primer, ho feia d'una manera molt, diguéssim, molt estàndard, no? Pensant en un documental com era el Filo, i finalment potser hi pensava més en la necessitat de comunicar de manera immediata i curta i amb un missatge precís. Per tant, bueno, jo diria que he anat filmant, però de maneres diferents, no? I he evolucionat molt en aquest sentit. Però sempre ho feia per l'amor a... simplement a voler recollir allò que jo veia. Simplement per una qüestió instintiva, no? Per aquest amor que ara tenim molt, no? Gràcies a Instagram també, doncs, a intentar capturar la bellesa, no? D'allò que veiem. Manuel Huerga, no et vull treure cap mèrit, A més, no cal, perquè els mèrits ja els tens més que fets, però estem davant d'un documental, potser, del que menys feina us ha portat, o no? Potser sí. És a dir, tenir el treball fet del Ferran ha estat... Sí, sí, la veritat és que sí. El Ferran, bueno, jo vaig, de fet, em vaig incorporar fins i tot quan ja el Juanma ja estava treballant en el guió, perquè una cosa és que ell ja ho tingués tot rodat i tot això, però s'havia de posar ordre, un ordre amb cara i ulls, no?, d'aquesta història que de 20 anys, no?, 20 anys d'imatges, no? Clar. Per tant, s'havia de posar un cert ordre, veure tot el material i construir un relat, no? Perquè al final has de construir un relat, no? El del
el del Ferran, però s'ha de construir, ha de tenir cara i ulls, un principi i un final, etc. I fer-ho atractiu com a documental de cara doncs, a la televisió o el que sigui, no? I aquesta és la feinada, bàsicament. És visionar moltes coses, moltes hores de treball. I basant-nos en una entrevista, diguéssim, clau, que li vam fer, que vam estar un dia i mig fent-li l'entrevista per treure-li tot el que necessitàvem treure per després començar a construir el documental, no? És veritat, ja ho tenia tot enregistrat des de feia anys, no? I a més és molt divertit perquè jo a mi sempre m'ha semblat increïble que ell mostra la dificultat, aquest plano mateix que ara, ell mostra la dificultat que és pujar un cim, però al mateix temps la gent no es dona compte de que hi ha una càmera allà que està mostrant això i per tant ell té que fer doble feina, és a dir, té la mateixa dificultat que tothom per pujar i a més té que posar-se en una posició de veure com els altres pugen, com els altres els hi costa i fins i tot té que falsejar coses, eh? Hi ha un moment en el documental que es veu com ell posa la càmera i llavors repeteix el pas per davant de la càmera. O sigui, dues vegades ha hagut de fer aquest camí. A vegades, sí, no tota l'estona, evidentment, però ell com a gravador, com a càmera, clar, té que fer veure que uns passen per aquí davant, no? Llavors, encara que ja han passat abans, té que mostrar-ho perquè potser és ell mateix el que passa per allà davant, no? Llavors planta la càmera i llavors pam, pam, posa, no? Però bé, això és anecdòtic. Però, evidentment, sí que implica un doble esforç. Perquè ara mateix, aquesta imatge, ara t'ho imagina amb una càmera, no? Sí. No, per això jo el primer que deia és que el Ferran Latorre, el que ha fet ell, ho han fet d'altres, però fet així, no, amb aquest doble vessant, jo crec que no. Què has après tu, Manuel Huergadal? És a dir, has entès aquesta passió del Ferran Latorre? M'imagino que tu del món de l'alpinisme venies des de fora? No, Verge, completament, val. Sí. No, cap connexió, cap ni una, vamos. Sinó, a part que no mai he sigut una persona en aquest sentit, alpinista i esportista, etc. No? Però sí, precisament aquesta distància tan gran que hi ha amb un personatge així és el que et fa més fascinant, no? I amb el Ferran, doncs, bueno, una de les converses més sovint és bueno, però per què? Per què fas això, no? I amb ell mateix li costa explicar-ho, eh? A veure, provem-ho. Amb ell mateix li costa explicar-ho perquè realment no hi ha una resposta de dir per això. No. És, jo crec que neixen, diguéssim, tocats per aquesta obsessió i la segueixen com una pastanaga, no? I no tenen raonaments pràctics, no? A veure, donem-li la veu al Ferran. Molta gent, es pot, no? Pot preguntar-se aquesta nit quan ho vegi, de dir què és el que hi ha, no? Quin és el punt de fascinació, quin és el perquè de dedicar-se a una cosa en què, i això ha passat moltes vegades, i en parleu també al documental, en què arrisques la vida. Bé, jo crec que, com la majoria d'impulsos humans, són molt difícils d'explicar i, de fet, per això utilitzem la literatura, el cinema, l'art en general, per explicar coses que intentem entendre des de fa milers d'anys. I tot i així, seguim escrivint llibres i seguim escrivint pel·lícules i fent documentals per explicar allò que tots podem experimentar però que ens costa tant explicar. I bé, aquesta és la gràcia, perquè si estigués ja explicat i estigués molt clar, pues segurament no escriuríem més llibres, ni faríem més pel·lícules, ni faríem més documentals. Per tant, bueno, és una sort que cadascú, d'alguna manera, tingui la seva versió, la seva aportació al perquè de les coses. No? Bé, en el meu cas, jo penso que el factor potser més important de tots, que n'hi ha molt bé, a més cadascú té el seu, és a dir, aquí això és una cosa molt privada de cadascú, però en el meu cas, i jo crec que en el cas de molta gent, ara, sobretot, a mi el que més m'ha impulsat a fer alpinisme és voler estar en escenaris salvatges i en escenaris de difícil accés. És a dir, aquesta idea d'anar a llocs exclusius on fins i tot la vida és difícil. D'alguna manera és com sentir la natura, com la força de la natura, com molt a prop, com molt a dins teu, no? Jo penso que aquest ha sigut el major impuls, no? També, per altra banda, hi ha molt sovint també, i sobretot quan és jove,
potser l'impuls del repte, no? Del repte perquè sí, sense buscar-hi un error a canvi, sense voler buscar un tresor, tampoc ni voler rebre una recompensa, sinó el repte per al repte, tenir-lo al davant. I precisament perquè saps que és difícil, que és perillós, que s'ha de preparar-ho, que és complicat, doncs hi ha com una certa crida davant el repte perquè sí. I finalment doncs, tot tenyit una mica per això, no? Sobretot per l'amor a la bellesa, als espais naturals. És a dir, una muntanya et crida molt l'atenció també per la seva estètica. És a dir, també hi ha una part d'atracció estètica, com passa en molts altres camps de la vida. Per tant, és veritat que hi ha molts factors diferents, eh? I que, en fi, que són difícils d'explicar, de transmetre, i que gràcies a això, o per culpa d'això, doncs, efectivament s'han escrit molts llibres de muntanya i fet molts documentals per intentar explicar-ho. Vas deixar l'Everest pel final, l'havies intentat fer 5 vegades. Què té l'Everest que no tinguin altres muntanyes? Bé, l'Everest per mi és una muntanya molt especial, eh? I perquè hi he passat un any sencer de la meva vida, eh? Si compto totes les expedicions juntes, doncs hi compto els dies que he passat, i he estat ben bé més d'un any, fins i tot, eh? Per tant, podria dir que és gairebé com una segona casa meva. I és una muntanya especial en el sentit doncs, que va ser una mica doncs, la muntanya que em va fer somiar, no? Quan era petit, i va ser una mica com el far, no? Una mica de tota la meva carrera esportiva, perquè en 20 anys o més, 30 dedicats a l'alpinisme, evidentment, hi ha moments per tot, per deixar-ho, per dubtar, moments de decepció, i bé, sempre fa falta doncs, aquest punt de bogeria, d'innocència fins i tot, no? De pensar en allò que un dia va fer que la flama de voler escalar esclatés, i precisament en el meu cas era doncs, posar els peus sobre el cim més alt del món. No? Malauradament és una muntanya una mica ara maltractada, podríem dir, però no és culpa de l'Everest, pobre, ell amb l'Everest no en té cap culpa, i per tant, doncs, bé, jo l'aconsegueixo veient com una muntanya pura, com sempre l'he vista des que vaig somiar a pujar-hi quan era petit. No, l'Everest ja hi era. Som nosaltres, que hi hem arribat més tard, concretament, sobretot vosaltres. Ferran Latorre i Manuel Buerga, gràcies per venir-nos a explicar el que podrem veure tots i que compartirem tots aquesta nit al Sense Ficció. Un cop ja has fet els 14.800, què es fa? Bé, ara mateix, en aquestes circumstàncies, sobreviure, eh? És el que ens toca, tots els que som autònoms, eh? Però diguéssim que a partir d'aquí, quan passem doncs, aquest any difícil, no? Aquest any molt difícil des de molts punts de vista, doncs, home, sí que tinc projectes tant de muntanya com audiovisuals, però bé, en fi, veurem a veure si els podem dur a terme, que espero que sí. Ja ens els vindreu a explicar. Ferran Latorre, gràcies per ser-hi, ni que sigui a la distància. Manuel Buerga, també enhorabona per la feina. La veurem aquest vespre. Arturo i Montserrat, fins a propera, també. Que vagi molt bé. A aquesta hora, com que és dimarts, saludem el Sergi Pàmies.